Moltes gràcies. Per part de la CUP, senyor Bea. Bé, bona nit. Jo avui volia fer la intervenció definitiva sobre les ordenances, però per l'hora intempestiva faré una cosa més modesteta. Abans vull fer una... Perdoneu, però abans la Mireia ha comentat de les titulacions i titulitzacions. Amb aquesta, sisplau, aclarim ja si és tarifació o tarificació, d'acord? No, no, jo dic tarifació, penso que és tarifació, però ja diu, ja aquí diu tarificació, penso que hauríem de... Igual que Vilasenyor i Vilasenyor i tot això. Aviam, no reconegues que ho vaig pensar en tot el ple i al final ho vaig dir. Aviam, ràpidament, sintètica i sintètica. Moltes coses s'han dit abans, evidentment, però l'últim té això. Nosaltres no entenem que el fet que avui aprovem les ordenances signifiqui que no debatrem conjuntament el marc d'ingressos i despeses, de fet és per temes no, del període d'exposició, tenim l'esperança que es faci així i així quan vaig quedar amb el Damià doncs, vam parlar d'això, però també vam parlar d'inversions, per tant, bé, esperem que es faci així perquè sempre hem defensat que és com creiem que s'havia de fer. El Ramon ha dit més tècnicament, jo dic, més, dic sí, per saber què has de recaptar has de saber què vols fer, no? Per tant, és aquesta cosa tan òbvia. Nosaltres sempre hem dit que les ordenances són per garantir, bàsicament, com a eina de distribució, doncs per garantir els serveis socials i les necessitats bàsiques de la població dintre de les competències municipals, evidentment. No acabarem amb el capitalisme amb aquestes ordenances fiscals, encara que les fes la CUP. I per tant, hem de fer el que puguem. Com que no és que tinguem mania a les rendes més altes, no és que vulguem fotre els rics i per fer-los pagar més i volem pujar l'IBI, nosaltres sí que volem pujar l'IBI. Hem de mirar encara quan el volem pujar, però volem... fer-ho per recuperar el que vam recaptar el 2015. Per tant, sí que nosaltres proposem pujar el tipus impositiu de l'IBI per pal·liar una mica aquest descens cadastral del 18% de l'any passat. El tema dels criteris de renda és perquè al nostre entendre hi ha coses que podem fer com a administració local i que amb una mica més de recursos podríem fer. L'altre dia ho comentàvem, a la reunió bilateral que vam tenir, això de bilateral queda com molt... El dia ja vam quedar per fer un cafè i per parlar d'això, i aleshores vaig plantejar, per exemple, el tema de la vivenda social, no? Pisos socials que tenim mancants al nostre municipi i ens calen més recursos per fer-ne. Doncs coses d'aquest estil pensem que calen i, per tant, n'estem recaptant una mica més. I el nostre Ajuntament ha demostrat que té una solvència, que té una capacitat de generar ingressos molt gran. Per tant, menysprear aquest milió, milió i escaig d'euros en IBI que vam fer l'any passat, doncs nosaltres pensem que no, ho hem de pensar millor. En tot cas, les nostres propostes, de la mateixa manera que les ordenances congelen una miqueta, les nostres propostes estan congelades perquè seguim pensant bastant el que pensàvem l'any passat. És cert que l'any passat nosaltres vam votar negativament a les ordenances i ens vam abstenir el pressupost perquè pensàvem que eren millor que el de l'any anterior i tenim l'esperança, i ho dic de debò, que les ordenances siguin millors. Primer perquè el carnet de renda, preguntant, veiem que s'hi està treballant i creiem que serà la manera efectiva d'una cosa que la tarifació o barra tarificació, però de... Nosaltres no només per l'IBI, no? Evidentment, per els preus públics, per totes les taxes, inclús per les multes. Quan et poses una multa de trànsit, no penso que hagi de pagar el mateix un 1.000-eurista que un 600-eurista. En tot cas, criteris de renda, bonificacions pels col·lectius vulnerables, i algunes coses que ens agraden perquè, com explica el Damià, algunes hi són, creiem que n'ha d'haver algunes més, i, per exemple, algunes menes ideològiques, el tema... Bé, bonificar només per renda i no per temes com famílies nombroses que no els hi cal perquè tenen molts recursos i al final l'IBI, no sé l'IBI mitjà a Sant Cugat quan està exactament, l'altre dia ho comentàvem, no sé quan és el rebut mitjà, vaig llegir que per sonar 500 anuals, però al cap de la fi pensem què suposa per cada família, no? Una família amb molts recursos, l'IBI li suposarà 10 euros al mes, com a molt, potser, amb un increment, i aquesta gent ho pot pagar, i en canvi hi ha molta gent a la qual se l'ha de bonificar i en sortiríem tots beneficiats. Ho dic perquè a vegades quan parlem de pujar l'IBI tot sembla que parlem de grans pujades, però una pujada del tipus impositiu no significaria molt mal a les butxaques, sobretot de la gent que té més recursos. I en canvi sí que ho notaria sensiblement la gent que malda per pagar-se la subsistència. En tot cas, els temes de l'IBI, acabar-los de mirar. L'altre dia ens vam presentar una taula amb totes les bonificacions. Creiem que hi ha marge per fer algunes coses en aquestes qüestions que comentava. I avançar que proposarem una pujada del tipus impositiu que calcularem per tal de retornar el que vam recaptar el 2015 i que tenim esperança en el carnet de renda i per tant avui ens abstindrem, farem una abstenció optimista per tal de parlar-ne tranquil·lament, parlar de les inversions que volem fer, dels pressupostos i parlar-ne tot conjuntament. Bona nit.